que van fer un viatge a l'Àfrica. Van viatjar en avió i se'n van anar a l'Àfrica. Allà van conèixer a molts animals, animals que mai havien vist. Un dia, tots els animals van veure un cartell que deia Carnaval del Poble. Un cartell així. Carnaval del Poble. Tots els animals esteu convidats. Recordeu que heu d'anar disfressat. Clar, perquè era una festa de carnaval. Tenia que anar disfressats. Els animals van marxar corrent, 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 corrent a buscar les seves disfresses per anar a tan important festa i esperada. Aleshores, quan el cel s'havia fet fosc i brillava els estels amb la bonica lluna plena que il·luminava el camí, tots i cadascun de los convidats van fer la seva desfilada al ball de la selva. La Salma i el Asdín van ser convidats a tocar com a orquestra al ball del carnaval. Al cap d'una mica, al cap d'una mica, ai caram, sembla obrir la seva bocassa, vibrem tan fort, tan fort. Ui, quina por que tinc. Senyora, a veure. Zig-zag, zig-zag, zig-zag. Soc la cangur. Si m'ho permeteu, el meu fill i jo dansarem tota la nit. Zig-zag, zig-zag, zig-zag. Sento el gall, el gall a... Quiquiriquí, el meu bec no és de mentida, el gall sol. Soc llang en el meu cos, groc faig la meva presentació. Quiquiriquí, quiquiriquí. Es van desplaçar amb subtilesa sobre totes les tecles del piano.
Ui, sí que he arribat tard. A poc faig camí, sense deixar de presumir. Tots diuen que amago el cap. El que no diuen és que sóc la més llista de totes. Els animals reunits, però ja estan tots desanimats, van ballar junts amb alegria, gaudint de la música i comparses de les festes durant tota la nit. Conta, contat, conta, acabat.